Hola, soc Noel Guerrer de Cabot. La Vermada era una festa molt important per als veneçolamers i veneçolameres. Ja coneix el poble. Hola, soc Naina Pons Ripoll i per jo la Vermada és moltes coses, però sobretot és una festa única que ens uneix a tots amb un sol cor. Bones, soc en Tomeu Olorda i la Vermada és més que una festa. És un sentiment, un tros d'història, hi ha tots els vinissalamers i vinissalameres. Ens sentim identificats i units fent poble. Bones, som en Torrent Pons i per jo la Vermada és un sentiment que duim tot de dins, de vinissalamers i vinissalameres. Bones, jo som Marc Calders i per jo la Vermada és tradició i és un cúmul de sentiments que ens uneix a tots. Hola, jo soc la Catalina Llebret Mollà i la Vermada per jo és il·lusió i el sentiment que duim tots els vinissalamers dins del cor. Hola, soc Nabil Gómez Salom i per jo la Vermada és un sentiment d'unió i germanor. Bones, jo soc en Mateu Olorda Carbonell i per jo la Vermada és un conjunt de sentiment i orgull per aquesta festa per part de tots els vinissalamers i vinissalameres. Hola, jo soc Nàfrica Garcia i per jo la Vermada és aquella festa que fa que tots els vinissalamers tinguem el mateix sentiment d'unió. Hola, som la Catalina Maria Marihuela i la Copinyet s'escut i la Vermada s'ànima de Binissalem. Hola, som la Victòria Bessat de l'Orde i la Vermada per jo és un sentiment de cuna, una tradició amb un gran sentiment que ha anat visquent i ha anat cresquent. Hola, jo soc Naina Rosa de Balaguer i la Vermada és una tradició molt traslladada en el cos dels vinissalamers i vinissalamares, plena d'alegria, bellesa, cultura i companyerisme. Hola, soc na Laura Morales i per jo la Vermada és un sentiment que uneix a tots els vinissalamers i vinissalameres com a germans. Hola, jo soc la Maria del Mar Salom Comas i per jo la Vermada és un sentiment i un orgull per tots els vinissalamers i les vinissalameres. Bones, soc la Rosa Maria Garcia Pérez i per jo la Vermada se resumeix en llàgrimes, emoció, tradició, família i il·lusió. Fer poble, això és la Vermada. Hola a tots i a totes, soc en Ramon Company Jacatot i per jo la Vermada representa un sentiment inexplicable que quan hi xerram d'ella només comptam els dies que es queda per aquell dia de pura felicitat. Visca la Vermada! Soc na Maria Magdalena Mangual Lorda i per jo la Vermada representa l'època de l'any on es materialitza el significat de ser vinissalamè i aflorem el sentiment de germanor com hem fet des que som infants. Després de 2 anys vaig tornar a ser. Visca Binissalem!